Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgó. Avui hem conduït La Furgó fins al Teatre Tarragona i és que estem aquí perquè tenim aquí, es celebren els 100 anys d'aquest Teatre Tarragona i tenim, ho veieu aquí darrere, una exposició que fa una mica una trajectòria durant aquests 100 anys i ara ens van explicar, tenim aquí el Quim Noia, el cap de l'Arxiu de Tarragona, bona tarda. Hola, bona tarda. I el Rafael Muñoz, l'assessor tècnic d'aquesta exposició. Molt bona tarda, Rafael. Bona tarda. Doncs comencem per tu, Rafael. Explica'm una mica, precisament, com se us va acudir, com va començar aquesta exposició, d'on surt el germen inicial que comença aquesta exposició. Bé, doncs va començar en aquest mateix teatre fa un any, en el que bueno, van coincidir amb el Quim Noia i amb la Sandra Ramos, amb motiu del que començava a ser el centenari, els efemèrides d'aquest centenari del Teatre Tarragona, i es va anunciar també doncs, la creació del mural. Bueno, i nosaltres, gairebé de casualitat, el Francesc Sans i jo mateix ens vam apropar amb ells, els vam dir, home, doncs nosaltres tenim, el Francesc Sans té una col·lecció de més de 300 cartells originals d'aquests 100 anys i al voltant de 2.000 programes de mà. Si voleu, us el facilitem i es podria fer algun tipus d'exposició. La Sandra va entomar de seguida el repte i el Quim Noia, i després amb la Blanca Gas com a tècnica d'imatges, doncs, bueno, va ser l'inici d'aquest llarg treball en el que hi ha al darrere tot un any de feina, però que dona origen a aquesta exposició, petita exposició, perquè en definitiva és una setantena de cartells, torno a repetir, dels més de 300 que hi ha. Molt bé. I una exposició en la que podem veure, a més d'aquests cartells que comentaves, també hi ha plànols, hi ha fotografies... Sí, a veure, aquesta exposició, com molt bé diu el Rafael, parteix de base. Primer hi ha una idea que teníem ja nosaltres mateixos a l'Arxiu i Cultura de celebrar què fer pel centenari d'un espai, que en principi són tres espais amunt, indistintament que hagi estat gestió pública o privada, en aquest cas ara és pública, doncs bueno, sempre hi ha hagut cine, teatre, una sèrie... I es tractava de reflectir què havia passat en aquest mateix espai, en aquests tres edificis, el contingut. Gràcies al text aportat en aquest cas doncs, pel Rafael i la col·lecció del francès, ens mancava una mica sintetitzar tota aquesta informació, donar-li un contingut, una línia visual, que és una mica el que vostès trobaran si venen a l'exposició, que és dividit en espais cronològics, una mica què va passar, bàsicament ens referim doncs, al 24, al 31, al 31, el 39, fins a arribar avui dia, inclús l'any que això és que el teatre va estar tancat, el 2003 fins al 2013, llegint una mica la història de la Despí, els espais, el propietari, l'arquitecte, que van canviar els diversos projectes constructius, i a més, sortosament, disposem a la Casa de la Memòria, que és l'arxiu, doncs una sèrie de fotografies, algun retall de premsa, planos, per tant, complementem una mica en aquesta imatge visual perquè sigui més atractiva i tots plegats puguem fer-nos una mica més la idea de que han estat aquests 100 anys d'aquest mateix espai. Molt bé. Un espai, aquest Teatre Tarragona, 100 anys per on han passat, ho comentàvem abans, fora de càmeres, ha passat de tot per aquí. Música, dansa, mítings polítics, fins i tot esports com boxa, comentaves? Sí, boxa, espectacles de circ. Hi ha una anècdota que en el futur llibre que es publicarà sobre aquest teatre, que estarà amb els quadres de l'arxiu, doncs el lector ja ho podrà veure també, no? Vull dir, inclús hi ha un moment en què s'escapen feres que hi havia en el que ara és el Passeig de les Palmeres i entren dintre del teatre, s'escapa un lleó i entra per aquí, vull dir que anecdotari moltíssim, no? Però és un teatre, que ha sigut cinema, que ha sigut espectacle, que ha sigut mítings, i com deia també fora de càmera, no? La dansa també ha sigut el gran leitmotiv d'aquest teatre, no? Hi ha hagut dansa des de l'any 1924 fins al 2024, d'aquest temps en què va estar tancat, no? Per tant, és com, podríem dir que és una història dintre de la història general de Tarragona, que no deixa de ser una història dintre de la història general de Catalunya i dintre de la història d'Espanya i dintre de la història del món. Perquè si no, no ho entendríem, eh? És a dir, la cartelleria va acompanyada de textos perquè això és el que defineix també cada època. El 1924 el cinema és mut, encara no s'ha inventat el cinema sonor, tardarà 3 anys. Hi ha una dictadura de Primo de Rivera, això comporta doncs, una sèrie de qüestions de tipus cultural importantíssimes. La Segona República marcarà un altre hito important, la Guerra Civil amb el que suposa dintre de la ciutat, el franquisme, la transició democràtica. És a dir, hem de contextualitzar tot perquè si no, no entendríem què passa avui en dia.
Molt bé. Volia preguntar-te ara pel llibre aquest just que comentaves, aquesta exposició és, diguem, la fase 1, doncs, per dir-ho d'alguna manera, que, i després hi haurà un llibre, el llibre que comentaves. Explica'ns una mica quina idea teniu amb aquest llibre. Bueno, el llibre també és un altre fruit de la estreta col·laboració amb l'arxiu. Jo és que ho vull tornar a repetir, vull dir, és que la Sandra Ramos de seguida ho va acceptar aquest tema, i Quim Noll i Blanca Gas de seguida també es van posar a la nostra disposició. Mireu, hi ha molt poca història d'aquest teatre. Hi ha un llibre genèric sobre el cinema a Tarragona que publica Bernabé i Mallol en l'any 1994, un petit article que fa Francesc Roig Queralt al 1997, vull dir, per tant, no hi ha res més, algun estudi de la URB que també fa alguna coseta sobre el cinema, però no hi ha una història completa d'aquest teatre. I tenim present, doncs, que l'últim article que es va publicar va ser fa 27 anys i l'altre fa 30 anys, calia una reestructuració primera de la història, perquè hi ha coses que, dades que després hem comprovat que calia matisar, perquè hi ha hagut una història de 30 anys que no estava recollida, i aquesta era la idea del llibre, era combinar doncs, un nou text sobre el Teatre Tarragona en general i acompanyat d'una cartelleria que sí que en el llibre hi ha al voltant de 100 fotografies aproximadament, o hi haurà 100 i escaig fotografies. Molt bé, ja per acabar, Quim, des de l'arxiu una mica, explica'ns ja més enllà d'aquesta exposició, on evidentment teniu un paper fonamental, explica'ns altres projectes, altres llocs, altres on esteu presents, una mica la funció d'aquest arxiu de Tarragona. L'Arxiu Municipal, nosaltres a vegades ens atrevim a dir que és la casa de la memòria de la ciutat. Tot tipus de suport documental, des de la premsa fins a alguns llibres quasi bé que no accedeixen enlloc més, però sobretot els documents administratius, documents que amb els anys esdevenen històrics. La ciutat de Tarragona ja va generar pergamins del 1200 que tenim conservem allà, fins al document que la setmana passada es va ingressar a l'arxiu provinent o bé d'alguna administració, en aquest cas l'Ajuntament, però també a vegades ens venen de fons privats i ajuden a complementar. I la funció de l'arxiu sempre és conservar i preservar aquest fons documental, incremental, però també donar-lo a conèixer. Tindre per tindre tampoc tindria massa motiu. Aleshores, aquí, precisament, fets com aquest, de celebrar o commemorar doncs, un centenari, com és el Teatre de Tarragona, o ara no fa massa dies, vam donar a conèixer a Santa Tecla Alfons Ferbi, que és un fotògraf de la ciutat molt important, i, per tant, quina és la funció? Recollir aquest fons documental, posar-lo a disposició de la ciutadania, quan el vulgui allà lliurement consulta, però també una mica, diem a vegades, de portar-los a casa. I llavors el que fem aquí, doncs, aprofitar esdeveniments com aquest per donar a conèixer doncs, la riquesa de patrimoni documental que té la ciutat, fotografia, és clar, tenim vora 3 milions i mig d'imatges, documents, tenim quasi bé 12 quilòmetres lineals, per a que la gent s'entengui, 12 quilòmetres lineals seria un document posat a la vora, l'altre. Milers, centenars, milions, i afrontar el repte, però això és un altre tema que no pertoca tant des del punt de vista històric, d'afrontar el repte de l'administració electrònica, que és la que ara estan els ciutadans i les empreses, patim, i nosaltres també com a arxius hem de ser capaços de veure si d'aquí 100 anys podrem posar una exposició com la que tenim aquí amb documents que hem produït digitalment. Per tant, és un conjunt de circumstàncies també educatives, us visiten els escolars, vull dir, no oblidem que doncs, l'arxiu també, a part de l'arxiu pròpiament dit, és una mica també des d'on s'impulsa o es coordina el projecte de Comissió de la Memòria Democràtica, que no és el cas ara parlant, però que també, per tant, doncs, el que fem també és una gran tasca des del punt de vista de difondre la història de la ciutat, que és una mica la nostra història. Molt bé, doncs moltes gràcies pel vostre temps i per l'exposició i per la funció que feu. I res, a vosaltres, doncs ja sabeu, l'exposició dels 100 anys del Teatre de Tarragona, podeu venir aquí a gaudir-la i bueno, aprendre una mica més de la història d'aquesta ciutat i d'aquest teatre. Ens veiem en la propera Furgo. Adeu!